l'adopció durant molts anys era un tema tabú, era considerat com un secret de família. Aleshores, hi ha molta gent que potser ni sabia que era adoptada, que se va assabentar de molt gran i en molts àmbits es vivia com una cosa molt privada i fins i tot amb vergonya. Aleshores, això feia que a la gent li costés molt explicar. Hi ha gent que fins i tot els noms de pila estan canviats, perquè hi ha gent aquí que ens ha explicat coses que no ho saben ni els seus fills, ni el seu marit, ni els seus pares adoptius. I clar, era perquè veieu que tot i així encara hi ha coses que no s'expliquen o no es volen explicar. Penseu que durant el franquisme hi havia un buit administratiu, hi havia lleis, però després la gent feia el que li donava la gana, i la prova està al llibre. Vull dir, al llibre hi ha nens que estan donats i no estan ni registrats. O sigui, la mare que no sap què fer amb el nen i li dona una altra senyora perquè li criï la criatura, i aquí ja està, i fins que no s'ha de fer el DNI no se n'adonen que no tenen els papers. Des dels anys 70, perquè ens entenguem, molts ja quan es fan grans o quan tenen una edat que ja poden entendre les coses, els pares ja ho comencen a parlar. En canvi, la gent que ara en té 50 o en tenia 70 o 80 costava més que els pares hi parlessin. Però clar, aquí també és un problema de relació pares i fills, que també ha canviat molt, no és el mateix ara que era abans. Durant la República, els drets dels nens estaven molt ben guardats. I com la legislació que hi havia abans de la República s'assembla molt a la que hi va haver després de la democràcia. O sigui, els pares havien de respondre als nens, els pares passaven revisions, havien de portar els nens adoptats a que l'administració veiés que els cuidaven. Els pares es comprometien a les nenes a donar-los un nadot per quan es casessin, havien de comprometre's a donar-los uns estudis a les nenes. Vull dir, era molt modern i ens va cridar molt l'atenció. Però després, amb el franquisme, es va tallar completament. La recerca de l'origen ve més determinada per saber què va passar, però en el moment que la gent coneix a la seva mare biològica, hi han hagut reaccions molt diferents, però sempre hi ha un discurs que és comú a tots. Els meus pares són els meus pares adoptius. I aquella persona jo l'he conegut i he sabut per què ha acabat allà. Però això no fa que tingui amb aquella persona un lligam especial. Alguns el tenen i el mantenen, altres coneixen, diuen, vale, molt bé, ja sé què ha passat, jo amb aquella persona no tinc res en comú ni vull tenir-ho, i ja està. I després sí que hi ha un punt, quan et fas gran, que vols saber, perquè es parla d'aquest sentiment d'abandonament, i és quan la gent potser s'ho comença a demanar, o dones quan van a ser mares que no entenen per què les han abandonades, i aleshores volen saber per què ha passat allò, perquè en el moment que tu vas a tenir un fill tens un sentiment de una unió amb el teu fill que et fa plantejar per què una persona que et va parir et podia haver deixat. I ara la sort que hi ha és que la llei ara ja preveu els mecanismes perquè els fills adoptius puguin saber dels seus orígens, que fins ara era bastant complicat, i amb l'última reforma del Codi Civil Català crec que hi ha els mecanismes perquè les persones adoptades, si ho demanen, l'administració els faciliti la documentació per poder trobar, perquè hi ha llocs que encara posaven pegues o no trobaven els papers i no sabies mai si era veritat que no els trobaven o és que no els volien trobar, saps? El que sempre s'ha de fer és donar respostes a les preguntes que et fan els nens, però mai superar la informació que ells et demanen per no distorsionar-lo, no? Una mica.